Pasqual és, hi ha estat un espai d'experimentació, de viure una mica fora del capitalisme. Agafant tot el tema de l'autonomia zapatista, ens interessava molt, no?, de crear comunitats autònomes i tot el tema de l'autogestió, l'autosuficiència, per anar trencant els nostres vincles doncs, cap a la dependència de les corporacions i de l'Estat. Un dia vam trobar aquest espai en desús i vam decidir obrir-ho per crear un espai creatiu on qualsevol tipus de persona amb projecte i amb creativitat i amb ganes de tindre un espai obert pogués participar-hi. Som músics, artistes, agricultors o llauradors, també. Som una mica això, constructors, bioconstructors. Ens estimem molt i volem doncs, fer algú bonic per Coi Serra. Adéu. Gràcies.